i són ara perdonats per la gràcia del teu Pare, i han posat tant de foc en la seva cambra. Gràcies, Senyor. Per mitjà del teu amor, ja he trobat la pau. Aquest? És ara que això pot deixar l'ànima, eh? Serà més gran que un profeta. Més que profeta, Rabí. És una cosa més greu, més sublim, més exquisita. És la raó de la vida.